amb l'acte. En primer lloc, volem fer la salutació protocolària als regidor, Verónica Ruiz i Francesc Mesquita. Gràcies per acompanyar-nos. Al president de la gestora de Gallates, a la representant de la Gallata 5 i d'altres Gallates que crec que vindran ara en un moment. També a les entitats germanes de la part històrica de la cavalcada del pregó que ens acompanyen avui. La Colla del Rei Barbut, la Colla Bacalao i els Cavallers Templers de Castelló. També al professor d'Història Medieval de l'UGI i els altres membres de la comunitat universitària. I els membres de l'equip organitzador de les Jornades de Cultura Popular que enguany han tractat sobre el Castelló de les tres cultures. Junta directiva de l'Aljama, sòcies i socis, amigues i amics, senyores i senyors, molt bona vesprada. Avui fa una esplèndida vesprada per anar a passejar i prendre el solet. També n'hi ha uns actes festius i esportius ara mateix, però també fa una esplèndida jornada per a gaudir d'un viatge. Un viatge al medievo, de la mà de Ramon Magdalena. També tenim a Tonico Gascó, que fa uns mesos van presentar el nostre llibre del 30 aniversari i no van poder estar físicament ací, encara que els van tindre en uns missatges i en una connexió en directe, la història i la tecnologia. I bé, per a l'Aljama, per a nosaltres, és un honor i un luxe poder comptar amb aquestes dues persones que són història i cultura del poble de Castelló. Si me permeteu, vos puc avançar també que allà per al mes d'octubre Tonico Gascó també ens oferirà una conferència així per a l'Aljama. I, bueno, José Ramón Magdalena, què tinc que dir de José Ramón Magdalena? A banda que va ser el primer adelantat de la colla, el nostre assessor històric, i el que dona sentit a la nostra associació, va ser també la persona que va redactar l'informe que va donar consistència i pes per a que es pogués rotular la juderia medieval en col·laboració amb l'Ajuntament de Castelló. I és el llegat de l'Aljama a la nostra ciutat. El professor Magdalena ho és tot en el que respecta a la joieria i a la juderia medieval castellonenca. Gràcies, Ramon, per estar sempre a la nostra disposició. Moltes gràcies. I al seu costat també un luxe poder comptar amb Tonico Gascó, el cronista oficial de la ciutat. Si Magdalena ho és tot per a la juderia medieval, Tonico Gascó ho és tot per a Castelló. Tonico Gascó és Castelló. Ja us ha comentat que comptarem també amb Tonico per a una conferència ja per al mes d'octubre, ja tancarem la data i el tema, i vull donar-te les gràcies personalment en nom de l'Aljama i de tots els castellonencs per la teua impagable labor com a cronista oficial de la ciutat i per estar sempre a la nostra disposició. Moltíssimes gràcies, Tonico. I bé, per la meva part, res més. Passe la paraula als protagonistes d'esta vesprada. En primer lloc, a Tonico Gascó. Quan vulguis, Tonico. Moltíssimes gràcies, Quique. Regidors, benvolgut Ramon, de tants anys. I quan dic... Bueno, jo tinc una veu de barítono que se sent molt bé, no? Sí, perfectament. Trobar-me jo així en Ramon és trobar-me en 60 anys de la meva vida. Ne tinc 74, ell 75. Però està més templat que jo. Trobar-me, quan mos hem trobat este matí, fa 10 anys que no mos veiem, l'abraç ha sigut immens, en el centre de Castelló, al costat de l'Ajuntament, en la plaça de Santa Clara. Un abraç immens de germanor que no s'ha perdut en 60 anys. És més, al contrari, se manté sempre ferm i cada vegada més creixent. Bé, jo vaig a ser molt breu. Vull contar una anècdota. Un dia vaig estar en la inauguració d'una exposició d'obres de Rubens, de Rembrandt, de Van Dyck, de la col·lecció Sedmeier. Una exposició que la presentava i la comissariava
nada menos y nada más que Matías Díaz Padrón, director del Museu del Prado. I el que el va presentar a ell era Felipe Garín Llombart, catedràtic d'Història de l'Art de la Facultat de València i exdirector del Museu del Prado. I clar, Felipe diu, jo què tinc que dir de Matías Díaz Padrón parlant de Rubens i de Rembrandt? Pues no dic res. Ell ho sap tot. A mi me passa el mateix. Jo què tinc que dir de la sabidoria sobre el món jueu de José Ramón, al que admire des que va escriure els centenars i centenars de publicacions, llibres extraordinaris en les millors revistes del món, conferències en tota Europa. A veure, jo crec que donar el currículum seria estúpid. És una de les millors autoritats del món en el tema hebraic. Punt. És una ment desperta, aventurera, esportista. Jo l'admirava molt quan era botaor de triple salt en el nostre batxiller. Una intel·ligència preclara, un espírit de treball incansable. La carrera d'ell treballada en universitats espanyoles, en universitats internacionals i particularment les d'Orient, en Jerusalem i Tel Aviv. Podria contar-vos moltes anècdotes, però no és el propòsit. Veniu a escoltar-lo a ell, no a mi. I sobretot guanyar la càtedra d'hebreu de la universitat més prestigiosa d'Espanya en el tema hebraic, que és Barcelona. Jo vos diria que avui ha sigut un dels dies més deliciosos de la meva existència. I dels últims anys, tots sabeu que fa any i mig va faltar la meva volguda Marisa, pense que el dia més satisfactori que he gaudit des que mos han vist este matí en la plaça de Santa Clara i en un abraç entranyable. Després passejant per tot el carrer Cavallers, per la Xueria, comentant tot lo comentable, dinant junts, gastant-nos bromes i també al mateix temps parlant de coses molt serioses. Perquè ixe és Ramon. Igual és capaç de contar el xiste més divertit del món que parlar dels temes més profunds de la seva especialitat, i ja no dic d'història medieval, d'història antiga. És un cap privilegiat. És la segona vegada que ho dic i me passaria la vesprada dient-ho. Bé, no vaig a parlar dels viatges de Benjamín Tudela, però d'això ja està ell. Vaig a contar una altra anècdota ja per acabar. Això és com aquell que va a una cosa a veure al veí del quart i se queda xerrant allí mitja hora en el porter. I això és el meu cas. Vosaltres veniu a escoltar al veí del quart, no el porter. El porter, en tota admiració, se calla. Gràcies. Gràcies, Toni. Ja el coneixeu, és un exagerat, però en fi, és un gran amic. Hem fet números i fa almenys 60 anys que ens coneixem. Encara guardem fotografies de l'Escola Herrero, que estem ell, un altre senyor que està per aquí assentat amb nosaltres i jo, estem en la mateixa fotografia de l'any 52, 53, al tanto, que han passat anys. Bé, jo en primer moment voldria agrair a tots vostès que han vingut ací, amics, amigues, senyores i senyors, amics i amigues, perquè és un ambient amistós i a partir d'ara són vostès els meus amics. També veig aquí persones que porten el meu cognom, nom de Déu, més d'un i més d'una, i en fi, que estem entre amics i a mi me pertoca ara donar una xarleta, no una conferència, sinó parlar algo d'un personatge molt volgut per mi, que és ni més ni menys que Benjamí de Tudela. Benjamí de Tudela és un dels dos navarresos universals que tenen alguna cosa a veure en les carreteres. Un d'ells és Indurain, però Indurain va viure en l'època de l'internet i de les televisions i del nodo i del cine i les fotografies i els diaris. I el segon, per mi més important encara, Benjamí de Tudela, este jueu.
Benjamí de Tudela és un personatge que comença a ser conegut en Europa a partir del segle, en l'Europa cristiana, a partir del segle XVI. Però este senyor només coneixem d'ell a través dels seus manuscrits, dels manuscrits atribuïts als seus viatges, a partir de la segona meitat del segle XII, 1165, 1173, més o menys. I només se sap que era fill de rabí Ionà i de Tudela, i de nom Benjamí. Benjamí, fill de rabí Ionà de Tudela. Això se sap per una introducció anònima d'un prologuista anònim als seus manuscrits. Manuscrits que van córrer per tot el món europeu i oriental, des d'Alemanya, Itàlia, per Sefarad, per el Bizanci, fins i tot per Iemen i per Pèrsia i per Iraq. Manuscrits de molt variada procedència i cronologies, el qual vol dir que era un relat, una historieta que tenia molta acceptació entre el públic jueu cultivat de totes les comunitats de l'àmbit mediterrani i oriental. Aquest Benjamí de Tudela va aparèixer editat en impremta per primera vegada en el 1500 i pico a Istanbul, en una impremta, una editorial de jueus d'Istanbul, i a partir d'ahir un hebraista espanyol, catòlic, Benito Arias Montano, el va traduir al llatí. És la primera traducció que hi ha d'un text hebreu raro, que era de consum per a jueus. Aquest hebraista, un gran savi, era d'Extremeny, crec, treballava per al cardenal Cisneros, i era un compilador de manuscrits i un gran coneixedor de la literatura bíblica i hebraica medieval, va traduir al llatí i es va publicar en Amberes, en el 1575 o per ahí. A partir d'ahir comencen les traduccions a altres llengües europees, al neerlandès, a l'alemany, al francès, a l'italià, i comença a retraduir-se i copiar-se d'unes llengües als altres fins que al segle XX, ja ha entrat bé el segle 1920 i tants, un hebraista de la Universitat de Barcelona va defensar la seva tesi doctoral a Madrid amb una traducció espanyola anotada del llibre de viatges, Libro de Viajes de Benjamín de Tudela. Era un tal Agustí González Llobera. Era un gran savi en llengües semítiques i en llengües romàniques. Després no va tindre sort en Espanya, se va tindre que anar a viure i a treballar a Belfast, a Irlanda. I és la primera traducció que tenim a una llengua peninsular, al castellà, fins que en l'any 1982, fa 40 anys, va sortir publicada la meva segona traducció al castellà, però basada en altres edicions i altres manuscrits millors encara que els que va utilitzar González Llobera. A partir del 1982, aquest llibre, el Benjamí de Tudela, ha tingut un cert èxit. Jo mai he guanyat una perra d'ell, això només han guanyat els editors, però m'han regalat exemplars per a jo regalar-los també. I ha tingut un cert èxit, fins i tot que s'està reeditant actualment. I va ser fa poc, molt poc, l'any, no sé si és l'any 2020-21, que hi ha una traducció al català, la primera traducció al català, feta per un deixeble meu de la Universitat de Barcelona, del Manuel Forcano. Este xic, el xic ara ja té els seus 50 anys, jo el vaig tindre d'alumne en els anys 80. Un xaval molt cult, sap hebreu, àrab, i a més sap molt bé català, i se va dedicar a fer una traducció per al públic català dels territoris de llengua catalana. I es diu Llibre de viatges de Benjamí de Tudela, que és el que jo utilitzaré després per donar alguna petita traducció de Manel Forcano sobre alguns dels punts del seu viatge. Benjamí de Tudela, segons conta el seu relat, la seva relació de viatges, només parla en primera persona 3 o 4 vegades. Al principi diu, en un primer moment jo vaig sortir, ara ho llegiré exactament com ho diu, molt curiós perquè
Per començar, vaig sortir en primera persona de la meva ciutat, de Tudela, cap a la ciutat de Saragossa i vaig baixar pel riu Ebre fins Tortosa i des d'allà vaig caminar durant 2 dies fins a l'antiga ciutat de Tarragona. Fins aquí les 3 primeres vegades que parla en primera persona. Després, més endavant, quan ja està en Jerusalem, ell també diu, ell conta una història que li va contar un rabí de Jerusalem, diu, això m'ho va contar a mi el rabí fulano, una historieta molt curiosa, molt divertida. Bé, Benjamí baixa per la vall de l'Ebre, passa per Saragossa, per Tortosa, per Tarragona, arriba a Barcelona. Barcelona, diu, és una ciutat petita, molt maca, hi ha uns rabins interessants i cults, rabí Xeixet, rabí Hisdai. Té un port comercial importantíssim i d'allí arriben vaixells en comerç de tots els països de la Mediterrània i d'Orient. Per allí passa per Girona, creua el Rosselló i va passant per tota la Provença fins que arriba a Marsella. En Marsella, aquí jo tinc algunes xuletes apuntades, diu, des d'allà fins a Marsella hi ha 2 jornades. Des d'allà vol dir Arles. Hi ha 2 jornades. És una ciutat d'eminències i de savis i té 2 comunitats d'uns 300 jueus entre totes 2. Una comunitat a baix, arran de la mar, al costat del port, i l'altra està situada a dalt amb el castell. Disposen d'una gran acadèmia rabínica i de savis erudits, bla, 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 bla. Diu, es tracta d'una ciutat molt comercial situada a la costa. Després d'allí s'embarca i arriba per via marítima fins a Gènova. Des d'allà, des de Marsella, una persona pot embarcar-se i navegar fins a la ciutat de Gènova, també situada arran de la mar. Allà hi ha 2 jueus, rabí Samuel ben Pelit i el seu germà, amb 2 de la ciutat de Ceuta. Són nord-africans que estan establerts i són bones persones. Una muralla envolta la ciutat i els seus habitants, bla, bla, bla. De Gènova parla que és la ciutat on hi ha les drassanes on se construeixen les galeres, les embarcacions que serveixen per al tràfic de mercaderies i de viatgers. Continua fins a Pisa. Pisa està dintre del riu Arno, a l'interior. Encara no està establerta la ciutat de Livorno a la costa, però diu que els pisans i els de Gènova estan enfrontats i tenen guerres i tenen problemes. A Lucca hi ha uns 40 jueus i va continuant a peu i des d'allà hi ha 6 jornades a la ciutat de Roma, la capital, cap i casal del reialme d'Edom. Edom és el cristianisme, els cristians. Allí està el papa Alexandre, el bisbe en cap de tots els cristians, i allà s'hi troben grans savis al capdavant dels savis jueus. Hi ha el gran mestre rabí Daniel i el rabí Yehiel, que és servidor del papa. És un jueu que per el seu caràcter i les seues qualitats està contractat com a servidor del pontífex. Este és net del gran rabí Natan, que era un lexicògraf molt conegut, que va redactar un diccionari, i parla de tots els monuments que hi ha per la Roma clàssica i antiga. I seria molt llarg si tinc que llegir tots els textos de totes les ciutats. Hi ha moltes ciutats que jo voldria fer-les veure. Ui, això què és? Això hi ha alguna cosa que no funciona, Aquí... Jo no soc molt aficionat a això del Cinexin, però bueno, jo continuo el rotllo i vaig parlant. Ara sí. Aquí tenim un mapeta que es veu les grans línies dels viatges reflectits als manuscrits de Benjamí de Tudela. Hi ha coses que estan en línia discontínua que no són segures, que són fantàstiques, però ja anirem veient. El llibre té 2 parts importantíssimes. Una que és
l'ambientació mediterrània cristiana catòlica, després cristiana bizantina ortodoxa, Bizanci, Constantinoble, la part oriental asiàtica, pròpiament dita, que és la Terra Santa dels creuats, el regne llatí de Jerusalem, i després la part del Jalifa de Bagdad, Damasc, i algunes incursions que fa per territori iranià, persa, i retorna a Egipte, ens parla del riu Nil, ja veurem alguna cosa, i a partir de la costa egípcia, des de Damieta, en barco torna, retrocedeix cap a Occident i desembarca en Sicília. A partir de Sicília queda que està tot bastant clar, que és una relació de viatge bastant fidedigna, però ja el tram final de Benjamí de Tudela és una miqueta fantasiós, ja comentarem la jugada. Aquest és precisament la traducció llatina de Benito Arias Montano, de 1575, no m'havia equivocat, que està editada en Amberes. És una traducció, clar, ell tenia l'edició que van fer els jueus a Istanbul, molt corrupta i en molts errors, i ell també els repeteix. Però va ser la primera traducció, la primera versió a una llengua culta de cristians, del llatí. Aquí tenim la part hebrea dels viatges de Benjamí de Tudela d'Ignasi Agustí González Llobera, que és de l'any, es veu ahir, 1918, crec que és. Los viajes de Benjamí de Tudela, que, segons Ignacio Agustín González Llobera, era de 1160 a 1173. 1218 és l'edició en Madrid d'aquesta, una tesi doctoral, molt ben feta, un treball tremendo, el de González Llobera, que em va servir molt per a jo també anar seguint la meva traducció d'altres manuscrits i d'altres edicions hebraiques. Este és el meu de 1982, fa 40 anys. Això m'ho va encisar un amic meu editor. Home, Ramon, tendries que fer la traducció tal. I al final vaig picar, vaig passar tot un estiu treballant i ell ho va editar i va tindre el seu èxit. És un llibret que ha tingut el seu èxit. De la meva versió castellana, el govern de Navarra va fer una edició del text hebreu, del millor text hebreu d'un rabí anglès de 1905, en bons manuscrits, de la qual jo vaig fer la traducció castellana, i un lingüista basc, que es diu Xavier Quintana, va fer una traducció a l'euskera, i se va editar el 1992, un totxo gros, en el text hebreu del Canaan Adler, la traducció castellana de Ramon i la traducció a l'euskera de la meva traducció, no de l'hebreu, perquè el senyor Quintana no sabia hebreu. Després, aquesta traducció a l'euskera corre per ahí com que si el senyor Quintana, el gran sabio Quintana, l'ha traducido de l'hebreu. No, és veritat, la va traduir de la meva xapussera traducció del 1982. Però va, les coses corren com corren. Aquí tenim el primer full del manuscrit més bo que tenim i més antic que tenim de Benjamí de Tudela, que és del British Museum, de la Biblioteca Britànica, i és de finals del segle XIII, pot ser principis del XIV, per la qual és un segle més tardà que la vida pròpia i de la contemporaneïtat de Benjamí de Tudela. És el més complet i el més pur de tots, si se pot dir, de tots els manuscrits que coneixem. Hi ha molts manuscrits, alguns d'ells fragmentaris. I pel tipus de la lletra és un manuscrit germànic, centroeuropeu, el qual vol dir que tenia una gran audiència i una gran demanda. Fer un manuscrit costava molts diners. I trobem manuscrits del Benjamí fins i tot en Iemen al segle XIX, que en Iemen al segle XIX encara no hi havia impremta, i en canvi els jueus iemenites demanaven, per lo vist, demanaven alguna còpia d'aquestes històries fantàstiques del Benjamí que serien de consum en algunes reunions de jueus lletraferits, ja sabia, ho llegia i els altres escoltaven i anaven, com que no hi havia ni bingo ni internet ni res, s'entretenien alguns dissabtes
per la nit llegint els textos del Benjamí de Tudela. Aquí tenim de l'Atlas mallorquí de Crescas del segle XIV, una imatge molt bonica del que podria ser una caravana de comerç oriental amb els camells i detrás dels comerciants i també la gent armada per protegir a les caravanes plenes de tresors i de productes i mercaderies precioses. Roma, això és la Roma que va visitar Benjamí i ell parla de tots els edificis i tots els palaus i totes les meravelles que té la Roma antiga. Ell recorre tota la península, tota la bota de la península italiana per la costa, després la creua en diagonal, s'embarca en Otranto i para ja a territori dels cristians bizantins, dels cristians ortodoxes, en Arta, un port de la costa greco-bizantina. D'allí continua fins a Salònica, en Salònica i altres més comunitats. Ell va de comunitat de jueus en comunitat de jueus. Els demana ajut, els demana un llit per dormir i és d'aquesta manera com els viatgers jueus anaven d'un puesto a un altre, perquè ja que tenim en compte que a l'edat mitjana no existia el concepte que tenim ara de nacionalitat ni passaports. El passaport d'una persona era la seva religió. I, clar, els jueus sí, tenien molt clar que la religió que tenien, però no tenien sobirania política. Eren una espècie d'entelèquia física que estaven de prestat en els territoris cristians o musulmans i anaven de puesto en puesto demanant ajut i aixopluc en les comunitats de jueus d'una ciutat a l'altra. Quan passa per Salònica, per exemple, parla, són bona gent i allí se dediquen a les artesanies de la sederia, són jueus seders. Continua caminant cap al nord i arriba a la gran ciutat imperial d'Istanbul, de Bizanci, de Constantinoble. Istanbul ja és després de l'època otomana. I en Bizanci, allí descriuen tot luxe de detalls, com és la ciutat, com la magnificència dels emperadors i dels monuments, l'estructura política, les riqueses que hi arriben, i també explica que el barri dels jueus de Bizanci està a l'altra banda del Cuerno d'Oro. El Cuerno d'Oro és el barri de Pera, exactament. En el barri de Pera hi estan els jueus. I també parla d'uns altres jueus que no són els jueus rabínics, sinó que són els jueus caraïtes, que són una secta una mica enemistada amb els jueus rabínics. Diu: un trajecte de 5 jordanes des d'Abidos, entre les muntanyes, et porta a la gran ciutat de Constantinoble, cap i casal de tot el país de Grècia, dels anomenats grecs. Allà hi ha el tron del rei Manuel, l'emperador. 12 prínceps són els seus vassalls i cadascun d'ells té el seu propi palau a Constantinoble, així com castells i possessions, i dominen tot el país. El primer de tots ells, de tots els seus funcionaris, és el rei Hiparc. Això de rei també és una manera de parlar. El segon és Megas Domesticós. El tercer, Comnenus. El quart és Megaducas. El cinquè és Oikonomos Megas. I la resta de títols són per l'estil dels esmentats. Allà ell també fa una mica, tal com li sona el que li diuen, del grec, s'ho posa en lletres hebrees en els manuscrits i tens que mig interpretar-ho. La ciutat de Constantinoble està emmurallada, és la part de baix, és la xuleta aquesta que hi ha aquí, i el seu perímetre és de 18 milles, la meitat sobre el mar i l'altra meitat sobre terra ferma. Està situat sobre 2 braços de mar, un que ve del mar de Rússia, que vol dir del mar Negre, i l'altre del mar de Sefarat, del mar de la Mediterrània, del mar d'Hispània. Aquí venen tots els comerciants del país de Babilònia, vol dir d'Iraq, del país de Sinar, que és Mesopotàmia, també Iraq, més o menys, de Pèrsia, de Mèdia, de tot el reialme d'Egipte, de la terra de Canaan, Palestina,
i del reialme de Rússia. Vull dir, tots els territoris circundants arriben allí a fer negoci. D'Hongria, de Hassària, del país de Llombardia i de Sefarad, de la península ibèrica. És una ciutat bulliciosa i arriben amb productes provenents de tots els països, tant per mar com per terra. I no existeix enlloc més una ciutat com aquesta fora de Bagdad. Després parlarem de Bagdad, que també ho explica bé. La gran ciutat dels ismaelites, dels musulmans. Allà, a Constantinoble, hi ha l'església de Santa Sofia, encara és església, clar, no està convertida encara en mesquita. Així com el papa dels grecs, que és el patriarca, atès que aquests no retenen obediència al papa de Roma. En aquesta església, Santa Sofia, hi ha tants altars com dies té l'any i atresora una incalculable quantitat de diners que porten cada any com a tribut de les dues illes, dels castells i dels vilatges que formen la ciutat. Una riquesa així no es troba en cap altra església del món. A l'interior hi ha columnes d'or i d'argent, així com incomptables làmpades també d'argent i d'or. A Constantinoble hi ha un indret destinat a la diversió del rei, molt curiós, adossat al mur del palau anomenat hipòdrom. I allà, cada any, el rei organitza un gran espectacle el dia de la Nativitat de Jesús. I en aquest indret s'exhibeixen davant del rei i la reina totes les races d'homes del món, amb tots els tipus d'actuacions o sense actuar, i porten lleons i tigres, ossos i zebres, perquè lluiten entre ells. Això és com un circ. I fan el mateix amb les aus, i enlloc més del món no es pot veure un espectacle com aquest. El rei Manuel va construir un gran palau situat arran del mar per al tron del seu país, a banda dels que ja havien edificat els seus predecessors, i l'anomenà Blaquerna, segons els altres manuscrits. Va recobrir les seves columnes i els seus murs d'ors i d'argent, i va fer pintar els antics combats abans del seu regnat i aquells en què ell mateix havia participat. Allà va fer esculpir un tron d'or i pedres precioses, i al seu damunt hi va fer penjar una cadena daurada, una corona d'or, per seure-hi just de sota. A la corona hi ha encastrades incomptables joies, tantes com de nit no és necessari portar-hi llums, car tothom pot veure la luminositat que desprenen. Hi ha tants altres edificis que és impossible enumerar-los, de tot el país de Grècia, on porta el tribut cada any i així omplen els castells de teixits de seda, porpra i d'or. I no hi ha en tot el país un edifici com aquest, ni enlloc més aquesta riquesa. Hom assevera que el tribut de la capital ja puja anualment fins les 20.000 peces d'or entre els lloguers de les botigues i els mercats, així com amb els impostos que paguen els comerciants que arriben tant per mar com per terra. I ara explica una mica com són els grecs cristians. Són molt rics en or i en pedres precioses. S'abillen amb robes de seda com d'encaixos d'or, teixits i brodats als seus vestits, i quan cavalquen llurs cavalls no semblen sinó prínceps. Certament, el país és molt ric pel que fa a tota mena de teixits i també disposen a pleret de pa, de carn i de vi. No és fàcil veure una riquesa així en cap altre país. Fixeu-vos la quantitat de coses i d'elogis que fa de Constantinoble. Allà són grans entesos en tota la literatura dels grecs, i qui més qui menys menja i beu sota la seva parra o la seva figuera. Això és una frase molt recurrent dintre de la literatura hebraica medieval. Ells recluten mercenaris de tots els pobles gentils que ells anomenen bàrbars, a fi que lluitin contra el soldà Mas'ud, el musulmà, diu, rei dels turcmans, que anomena turcs, atès que als grecs els manca l'esperit combatiu i com que no tenen força per resistir un combat, se'ls considera afeminats. Això avui en dia no seria un reportatge massa políticament correcte, però ells no s'ho deixen al tinter, ho explica, ells és el que capten. Dins la ciutat no hi viuen jueus entre els grecs, a la part de baix, car els deportaren a l'altra part del braç del mar. Un braç del mar de Màrmara els envolta per una banda i no poden sortir a comerciar amb els habitants de la ciutat si no és per mar.
Hi ha uns 2.000 rabanites. Rabanites són els jueus que segueixen l'ortodòxia dels rabins, de la Mishnah i del Talmud. I uns 500 caraïtes, que són aquesta secta que ja no segueixen els dictats dels rabins. I estan separats per una tanca, o sigui, un barri que està ben separat. Entre els rabanites hi ha grans savis, Rabí Abtalió, Rabí Obadia, Rabí Aron Bejor Soró, Rabí Yosef, tal, i Rabí El Yaquim, l'administrador. Entre ells hi ha artesans de seda, molts comerciants i potentats. I diu, allà no es permet als jueus muntar a cavall. El cavall era només per a cristians i per a nobles. Diu, llevat de Rabí Salomó l'egipci, que és metge del rei. I gràcies a ell, a aquest metge tan privilegiat pel rei, els jueus veuen molt alleugerides les penes del seu exili. Això que parlava jo abans, que no tenen sobirania i per tant estan a l'albir i a l'arbitrarietat del que mana. Car l'opressió que pateixen és greu. Hi ha molt d'odi contra ells, contra els jueus, sobretot dels assaonadors de pells, que vessen les seues aigües pestilents als carrers davant les portes de llurs cases i embruten el barri dels jueus. O sigui que els que tenien les doveries, els cristians, tota l'aigua pudenta que desprèn el procés d'adobar les pells, el tiraven davant de les cases dels jueus per fastidiar-los. Així doncs, els grecs odien els jueus, ja siguin bons o dolents, i els tracten d'allò més injustament, els peguen pels carrers i els oprimeixen amb tirania. No obstant això, els jueus són rics i bona gent, caritatius i complidors dels preceptes, i suporten les penes del seu exili amb resignació. El lloc que habiten els jueus du per nom Pera, que és aquest barri que tenim situat aquí a la part superior, després d'allà. En fi, ell doni unes... Com? Volia fer-te de punter, però no arriba. Ja sabem, és la part que està a la part superior del Cuerno de Oro, que diuen. Benjamí continua escrivint i continua viatjant i arriba un moment que toca ja la costa oriental, la costa de lo que es diu el Llevant, que és la terra de Canaan, la terra de Beirut i de Tiro, Sidó, arriba als ports mediterranis d'Askelon, d'Ashdod, de Jafo. Jafo és un barri ara actualment de Tel Aviv. I d'allí puja a Jerusalem. Jerusalem està en poder dels creuats, dels cristians. I Jerusalem té una descripció també molt bonica que no me puc deixar en el tinter. Des d'allà, des de Gabaon la Gran, que és un poblet, Gabaon, és un territori de la tribu de Benjamí, al nord de Jerusalem, i ell ja baixa a la capital, diu que és una ciutat petita i fortificada amb 3 muralles dintre de la qual hi habita molta gent, Jerusalem. Diu, els ismaelites, els musulmans, anomenen els seus habitants cristians jacobites, són sectes cristianes, armenis, grecs, georgians i francs. Els francs són els europeus, catòlics, i de totes les llengües dels gentils. Allà hi ha la casa de la tintoreria, que és dels jueus, i la lloguen al rei anualment a fi que ningú més, a banda dels jueus, es dediqui a fer de tintorer, és un monopoli. Hi ha uns 200 jueus a Jerusalem que habiten a l'ombra de la Torre de David, és una part de la muralla, en un extrem de la ciutat. A la muralla de la Torre de David on troba els antics fonaments d'uns 10 cubs de fons, són els ortostats de l'època romana, de l'època herodiana, obra dels antics murs que van aixecar els nostres patriarques. Això ja és fantasia benjaminiana. No hi ha a la ciutat cap indret més ben fortificat que la Torre de David. A Jerusalem hi ha 2 grans edificis. Un és l'hospital, d'on surten 400 cavallers, són els cavallers hospitalaris, i on reposen tots els malalts que hi duen
als quals forneixen de tot allò que els cal mentre són vius i quan són morts. El segon edifici gran és el que anomena el Temple de Salomó, que és la caserna dels templaris. És el palau que va construir el rei Salomó, que en pau sigui. Això també és una miqueta fantàstic. És allà on reposen els cavallers i d'on surten diàriament 300 cavallers per guerrejar, a més dels cavallers que venen del país dels francs, de l'Europa, de França i d'Itàlia, i de terres cristianes, havent fet vot de servir allà dies o anys fins a complir el seu engatjament. A Jerusalem també hi ha la gran església que anomenen del sepulcre, on rau enterrar aquell home. Aquell home és una referència piadosa i respectuosa d'un jueu a Jesús, l'home pel qual acudeixen tots els pelegrins. És l'església del Sant Sepulcre. A Jerusalem hi ha 4 portes en aquella època. La porta d'Abraham, la porta de David, la porta de Sió i la porta de Jehosafat, de Gishpat, que és la de Josafat, davant del temple que hi havia antigament. El temple, si recorden les fotografies que hem vist, un oratori de cúpula daurada i un altre de cúpula platejada. Això tota l'àrea, un territori ampli que fins al segle I, fins a l'any 70, estava el temple de Jerusalem, que el van enderrocar els romans. Només queda del temple la part occidental del mur, la part inferior, que és allò que diuen el mur de les lamentacions, el mur occidental. Allà es troba el Templum Domini, que era el lloc del temple, sobre el qual Umar ibn al-Khattab, el cabdill musulmà, va construir una cúpula d'allò més bonica, que és la cúpula daurada. Els gentils, no és una mesquita, això és un oratori. Diu, la mezquita d'Omar, mentira, no és mezquita, és un oratori. Allí va la gent a fer pregària, però no col·lectivament, va cada un a la seua, i ara ja no deixen entrar els cristians i els jueus, però fins uns quants enrere sí que se podia entrar en segons quins dies i segons en quines condicions, no hi havia problema, però ara hi ha molta maror i, en fi, és conflictiu, no deixen entrar més que musulmans. Els gentils no introdueixen cap imatge ni cap figura i només van a resar, perquè aleshores aquesta cúpula era cristiana, hi havia una creu, no hi havia la mitja lluna. I davant d'aquell mateix indret hi ha el mur occidental, una miqueta més retirat, que és un dels murs que protegia el Sant dels Sants, el Kodesh HaKodashim, el Sancta Sanctorum, i que hom anomena Porta de la Misericòrdia. Ahí barreja també una miqueta la toponímia urbana, però bé. Allà és on van tots els jueus a resar i a demanar valiment davant del mur, el mur de les lamentacions. Allà a Jerusalem, al mateix edifici que fou de Salomó, hi ha els estables del rei, que ell va construir, que és una estructura molt forta feta de grans carreus. De fet, és una construcció no del rei Salomó, sinó dels romans. No es veu cap altra construcció com aquesta en tot el país. Allà mateix encara és possible veure avui en dia el baciol on els sacerdots sacrifiquen, els sacerdots jueus, sacrificaven les víctimes del temple, així com els noms dels jueus que hi venien escrits sobre el mur. Quan algú surt per la porta de Josafat cap a la vall del mateix nom, es troba el desert on Déu jutjarà les nacions. La vall de Josafat, que és on ens trobarem tots algun dia, no? Ahir, els noms de Déu tenim un privilegi, estarem en un lloc apartat, no us preocupeu. Allí hi ha el mausoleu d'Absalom, la tomba del rei Uzies, i una gran deu d'aigua, les aigües de Siloé, connectades al torrent del Cedró, del Quidrón. Sobre la deu hi ha un gran edifici del temps dels nostres patriarques on no és possible, però, trobar-hi gaire aigua. I la major part dels habitants de Jerusalem beuen aigua de pluja, perquè no hi ha manantials, que recullen en cisternes a les cases. Des de la vall de Josafat, on pot pujar a la muntanya de les Oliveres, que és la muntanya de Har Hazeitem, on Crist
va fer la pregària i totes aquestes coses. I allí és on està també el cementiri dels jueus, el cementiri més privilegiat que tenen els jueus. Ja no queda un pam de terra per enterrar a ningú. Allí ja està tot, no hi ha més capacitat d'enterraments. Perquè, com precisament allí, segons la tradició jueva, tindrà lloc la resurrecció, els primers en sortir de la tomba seran els primers que seran jutjats i estaran més a prop de Déu. Tot un cacau tremendo. Però és el cementiri jueu del món de les Oliveres. I des d'allà es pot veure la mar de Sodoma. La mar de Sodoma és la mar morta. I és veritat, des d'eixa colineta, els dies clars, se pot veure el principi del mar mort, que és on desemboca el riu Jordà, al costat de Jericó. I des d'allà hi ha 2 llegües fins al Pilar de Sal, que era la dona de Lot. Això també és una fantasia dels jueus. A la part del sud de la Mar Morta hi ha tota una sèrie de formacions molt curioses de sal. L'evaporació ha fet com unes estalagmites salines i una d'elles, esta és la mujer de Sal, esta és la dona de Lot, que es va girar per tafanejar el que passava quan Sodoma i Gomorra, i Déu la va castigar i la va convertir en estàtua de sal. Els ramats dels pastors el llepen i després torna a recuperar la forma que tenia. A poc a poc, l'estalagmita salina a poc recupera la seva forma. I des d'allà són visibles tota la plana i el torrent de Xittim fins a la muntanya de Nebo. Davant de Jerusalem, a la part de fora de les muralles, hi ha la muntanya de Sió, on no hi ha cap construcció llevat d'una església per als incircumcisos, per als cristians. És la església de Santa Maria de Sió. I enfront de la ciutat, a unes 3 milles, hi ha un cementiri d'israelites que en temps passats sepultaven els seus morts en coves. Són hipogeus. En cadascuna de les tombes hi ha la data, però els cristians destrueixen les sepultures i n'utilitzen les pedres per construir les seues cases. El cementiri s'estén fins al terme de Benjamí a Seslà. I continua explicant, el cuento de nunca acabar. I ara fa una historieta, comenta la historieta esta d'uns jueus que treballant per al patriarca cristià van trobar una cova i en eixa cova estaven les tombes dels reis d'Israel. I estaven allí buscant, aviam si podien trobar coses d'or i de plata i de joies, però una veu cavernosa els va fer por i se'n van eixir. Ho van comentar al patriarca, el patriarca diu, això tenim que mirar què és. I van voler entrar i ells van dir que no volien entrar mai més. Aleshores el patriarca se va mosquejar i diu, pues tanqueu tot això, vinga. I hasta hoy està tancat. I diu, nosaltres no entrarem allà, car no és la voluntat de Déu mostrar a ningú el que s'hi amaga en eixa cova. El patriarca va manar tapiar aquell lloc per ocultar-lo dels homes, fins avui. I ara és l'última vegada que Benjamí parla en primera persona. Diu, i va ser aquest rabí Abraham que em va explicar a mi aquestes coses. Continua el relat, el viatge a Betlem, a Hebron, la tomba dels patriarques d'Abraham, Isaac, Jacob en Hebron, totes les fantasies i totes les històries que vol contar, i passa per tota la terra dels cristians, molt... A veure... També passa per Nablus. Nablus és l'actual Shechem, que està en Samària. I Benjamí se dona compte que en Shechem hi ha una altra secta judaítica no ortodoxa, són els samaritans. Els samaritans, estos són uns espavilats que s'han fet una caixa a part, s'han fet un altre, com si diríem, un altre negoci, perquè ells diuen que el món, la muntanya on Moisès va rebre les taules de la llei, el decàleg, no és el mont Sinaí, sinó que és el mont Ebal, al costat mateix de Nablus.
i que el text de la Torà no diu el Monte Sinaí, sinó el Monte Ebal. I s'han fet un muntatge molt especial i és una comunitat molt endogàmica que s'està perdent, queden molt poquets, queden pocs. I a més ara han caigut sota el control i la fèrula de les autoritats del Waqf palestí, dels palestins musulmans. Abans amb els israelians rabínics s'ho passaven no massa bé, però ara s'ho passen pitjor encara. Justament en Nablus resulta que està la tomba de Josep, de Josef, el que estava en Egipte de secretari del faraó, perquè diu que van agafant els seus ossos i se'ls van emportar a Shechem, i allí està la tomba de Josep, i els jueus rabanites, com els samaritans, com els caraïtes, tots van allí, si poden, a fer l'homenatge i a fer el seu paripé allí davant de la tomba. Actualment és molt difícil accedir-hi al lloc i no és ni aconsellable arrimar-se a la ciutat de Shechem. Quan passa Benjamí ho explica. I també se fixa, perquè era un tio molt llest, era un home molt cult, i sempre tenia la parabòlica posada, i se dona compte que els samaritans, diu, estos no són israelites com vosaltres, estos són samaritans. A més, tenen un Sefer Torà, un llibre Pentateuc molt raro, amb aquestes variants, però és que, a més, pronuncien malament l'hebreu, diu, perquè no pronuncien les consonants guturals. Això, Benjamí de Tudela, que ell tenia la pronúncia hebrea sefardí, arabitzant de la península i de tots els territoris que traversa, no pronuncien els samaritans exactament com pronuncien els jueus rabínics. I ho explica molt detalladament. Tenia unes vel·leïtats de tipus lingüístic, articulatori, molt interessant, el Benjamí de Tudela. Abandona el territori de la Terra, per ahir la Terra Santa, la terra dels patriarques, i s'interna una altra vegada per Líban, per Damasc, arriba a la ciutat de Damasc, també fa una descripció magnífica. Fins d'aquí, quina és l'última? Bànias. Bànias és al nord ja de la Galilea, és on té el naixement el riu Bànias, el riu Dan, que és els que conflueixen per formar el riu Jordà. I a partir d'ahir diu que hi ha 2 jornades de camí fins a Damasc, una gran ciutat que és l'inici del país que governa Nur ad-Din, el rei dels turcmans anomenats turcs. És una ciutat gran, bonica i envoltada d'una muralla. És terra d'hortes i vergers i un trajecte de 15 milles de banda a banda. No hi ha cap altra ciutat més fructífera que aquesta en tot el país. Cap a ella flueixen des de la muntanya de Hermon, i el riu Lamana i el riu Parpar. Són uns rius que passen per Damasc. Damasc, de fet, geogràficament és un oasi. És un puesto privilegiat, ple d'aigua i de vegetació, i allí hi ha una ciutat mil·lenària, avui en dia, fins avui, és la capital de la República de Síria. Allà hi ha una mesquita musulmana anomenada Jum'a Dimashq, que és la mesquita de Damasc, i és una construcció que no té parangó en tot el país. A Damasc hi viuen, fa el seu apunt sobre la població jueva de Damasc, uns 3.000 jueus, molt de cuidado, entre ells savis i rics prohoms, com el cap de l'Acadèmia del País d'Israel, el nom del qual és Rabí Azaries, i el seu germà, Sar Salom, i el Rabí Josep, el cinquè de l'Acadèmia, el Rabí Masliah, dona relació de tots els personatges importants de Damasc, que són segurament els que li donarien alguns quartos i la protecció oportuna quan ell se va establir temporalment alguns dies o algunes setmanes en Damasc. Des d'allà, des de Damasc, hi ha una jornada de trajecte a peu fins a Galid, que és Galaad, i després va continuant, fins que arriba, va passant per pobles i pobles, passa també per Alep, per Aram Tsubà, per Alep, una ciutat
trimil·lenària o més, una ciutat clàssica en l'Orient, Mosul, ja enganxa el riu Éufrates i va baixant, passa per Nínive, la mítica Nínive bíblica, i arriba un moment que parla de la Torre de Babel. De fet, no és la Torre de Babel, és un sigurat, és una sigurat que és la base del fonament de la terra i el cel. Està tota derrenclida i feta fosfatina, que no... Però ell ho cita com si fos la Torre de Babel. Fins que arriba des d'Ugbara, la capital que bastia el rei Jeconies, des d'allí hi ha 2 dies caminant fins a Bagdad. I aquí el títol era de Sefarad a Bagdad, veritat, que és el segon punt important on ell va residir molt de temps. Allí va passar una temporada llarga i sobretot per la gran descripció que fa d'aquesta ciutat, que era el Nova York del segle XII. Era una ciutat magnífica i parla la gran ciutat, cap i casal del reialme del Xalifa, príncep dels creients a l'abbasí de l'estrip de Mahoma. El Xalifa vol dir el recanvi del mateix profeta. Ell és el cap de la religió dels ismaelites. Fixeu-vos quins ditirambos i quin peloteo els hi fa al gran cap dels musulmans. I tots els monarques ismaelites el reconeixen i és com el papa dels cristians. Disposa d'un palau dins de Bagdad de 3 milles d'extensió i al seu interior hi ha un gran bosc amb tota mena d'arbres del món, entre fruiters i dels que no donen cap fruit. Allà també hi campen tota mena d'animals, tot ben envoltat d'un mur. Sembla que sigui la finca Nàpoles d'este Pedro de Gaviria, de l'Escobar Gaviria, que tenia animalots i tenia elefants. Este 3/4 del mateix. Dins del bosc hi ha un estany, les aigües del qual provenen del riu Tigris. I quan el rei vol passejar-s'hi, divertir-se i beure, li cacen aus i animals i li pesquen peixos. Al seu palau hi acudeix amb tots els seus consellers i ministres i allà seu el gran rei Al-Abbasí, el gran Xalifa, Al-Hafiz. Ell té en gran estima, al tanto, el dato, té en gran estima els jueus, els israelites, i molts dels qui els serveixen ho són. Coneix totes les llengües i està versat en la Torà d'Israel. Diu, el Xalifa és un tio molt llest, ha estudiat molt i fins i tot coneix la Torà hebrea dels jueus, fins al punt d'escriure i llegir en la llengua santa. Ell no vol gaudir de res que no sigui fruit del seu treball manual i fa estores i les marca amb el seu segell i els seus dignataris les venen al mercat i els prohoms del país les adquireixen i d'aquests ingressos ell menja i beu. És un home veraç, creient i s'adreça a tothom amb bondat. Els ismaelites només el poden veure un cop a l'any i els pelegrins que venen de terres llunyanes camí de la Meca, que és al país del Iemen, Aràbia, li volen veure el rostre i quan el reclamen davant el palau li criden «Senyor nostre, llum dels ismaelites i resplendor de la nostra llei, mostreu-nos la claredat del vostre rostre». Però ell no fa cas de les seves paraules. Aleshores, se li acosten els ministres que el serveixen i li diuen «Senyor, senyor nostre, esteneu la vostra salutació sobre la gent que ha vingut de lluny i que deleja refugiar-se a l'ombra de les vostres bondats». I aleshores s'aixeca i deixa caure la punta del seu mantell per la finestra i tot d'una dels pelegrins s'acosten a besar-lo. I un altre ministre els diu «Aneu en pau, car el nostre senyor, el senyor dels ismaelites, ja us ha saludat». I ell és als seus ulls com el mateix profeta. Clar, és el recanvi del profeta, és el Xalifa. I tornen a casa seva contents i alegres de cor per les paraules que ell
els ha adreçat aquell dignatari que els ha saludat i pel mantell que han pogut besar. Tots els germans del Jalifa i tota la seva família tenen cadascun d'ells un palau a l'interior del palau califal, però tots ells són presos amb cadenes de ferro i hi ha guardians en cadascuna de les seves cases a fi d'evitar que es revoltin contra el gran rei, atès que una vegada els germans d'un califa s'alçaren contra ell, el mataren i n'erigiren un d'ells com a califa, o sigui, no se fiava de ningú. Aleshores, on va decretar que tots els membres de la família del Jalifa fossin sempre empresonats a fi que mai no s'alcessin contra el gran rei. Així doncs, cadascú d'ells roman al seu palau amb gran honor i són senyor de vilatges i ciutats, els tributs dels quals els arriben de mans dels seus funcionaris. I d'això mengen, i beuen, i viuen amenament tots els dies de la seva vida. Al palau del gran rei hi ha uns edificis enormes de marbre amb columnes d'or i argent, així com guarniments amb pedres precioses encastades als murs. Al seu palau hi ha luxe per tot, i les torres plenes d'or, teixís de seda i tota mena de gemes. El Jalifa no surt mai, això ja ho hem vist abans, del seu palau llevat d'un cop a l'any, en la festivitat que els ismaelites anomenen el-Eid Ba'ad Ramadan, la festa del mes del dijuní. I molts venen de terres llunyanes aquell dia per veure'l. I ell munta una mula i s'engalana amb vestits reials teixits d'or i argent i de lli. Al cap porta un turban adornat amb pedres precioses d'un valor incalculable i sobre el turban du un mocador negre com a senyal de modèstia davant les coses d'aquest món, com dient, mireu, una tènebra cobrirà tota aquesta glòria el dia de la mort. I l'acompanyen tots els nobles dels ismaelites vestits de gala i munten sobre cavalls els prínceps d'Aràbia, de Turkmenistan, de Dailam, de Pèrsia, Mèdia, Gus i els prínceps del país del Tibet, que és a 3 mesos de marxa a l'oest de Samarcanda. I va contant totes les meravelles i tot l'esplendor del Jalifa. Els alfaquins dels ismaelites preguen per ell, l'exalcen per la seva molta grandesa i pietat, i tots responen, amén. Tot seguit, ell els beneeix i li porten un camell que ell mateix degolla, i és aquest el sacrifici de la seva Pasqua. Ell lliura els seus ministres i aquest el repartiment entre la gentada perquè puguin tastar l'animal degollat per la mà del seu rei sant, i això els fa molt feliços. Després surt de la mesquita i s'acosta a la riba del riu Tigris tot sol fins al seu palau, en fi, tota la cerimònia que fa al voltant d'aquest personatge pràcticament invisible i intocable. Un altre detall molt curiós que ens diu Benjamí sobre com funciona la ciutat, la gran ciutat de Bagdad, parlant del Jalifa, és un home pietós. Ha fet un altre palau a l'altre costat del riu, a la riba d'un braç de l'Eufrates, que és a l'altra banda de la ciutat, i on també hi ha fet construir grans cases, socs i fondes per als pobres malalts que venen a curar-se. Allà hi ha unes 60 farmàcies i totes tenen bàlsams i tot el que és de menester de part de la Casa Reial. És una espècie de seguretat social pagada per els impostos que cobra el Jalifa. Qualsevol malalt que s'hi arriba és atès a expenses del rei i el mediquen. Allà també hi ha un palau que hom anomena Dar al-Maristan. És el palau on tanquen els dements que emmalalteixen a l'estiu de tanta calor per tota la ciutat. Quan arriba la calorada de l'estiu, la gent se torna grillada i aleshores allà els lliguen amb cadenes de ferro fins que a l'hivern recuperen el senderi. I tots els dies que són allà internats els manté la Casa Reial. Quan recobren la raó els deixen marxar i cadascú torna a casa seva i recupera la seva dignitat. A aquests que han ocupat l'hospici se'ls atorguen uns diners quan retornen a casa i han recuperat la dignitat. O sigui, quan recuperen la raó, els donen uns quants xavos i se'n van tranquil·lament a la seva casa després de passar tot l'estiu allí com a loquets. Mensualment els funcionaris del rei els interroguen i els examinen. Hi té un equip de psicòlegs medievals que els fan l'interrogatori i els deixen anar si realment han recuperat el senderi perquè tornin a casa seva i a la seva vida. Tot això és el que fa el rei per caritat a tots els que s'arriben a la ciutat de Bagdad, tant si estan malalts com si han enfollit.
i el rei és un home pietós i en aquest tema tots són les seues bones intencions. Ara ve una segona part que és també molt pormenoritzada per part de Benjamí quan parla dels jueus. Hi ha uns 40.000 israelites, fixeu-vos, 40.000, clar, pot ser una xifra una mica exagerada, però la comunitat israelita rabínica de Bagdad era, ja dic, allò era com Nova York avui en dia, està plena d'acadèmies, i viuen en calma, amb tranquil·litat i respectats pel gran rei. Entre ells s'hi compten grans savis i caps d'acadèmies que s'ocupen de l'estudi de la llei. A la ciutat hi ha 10 acadèmies, 10 grans centres d'estudis rabínics. El cap de la gran acadèmia és el mestre rei Samuel ben Ali. El cap de l'acadèmia Gaó Jacob és un levita, de l'estirp dels levites, del llinatge del qual es remunta Moisès, el nostre mestre, sobre ell sigui la pau. Aquest és el cap de la segona acadèmia. Després està Rabí Hananies, el seu germà, que és el lloctinent dels levites. Rabí Daniel és el fundador de la tercera acadèmia. Rabí Eleazar, el docte, és el cap de la quarta acadèmia. Rabí Eleazar ben Tzemach és el cap de l'ordre, i el seu llinatge es remunta fins al profeta Samuel. També són ganes de buscar genealogies. Ell i el seu germà saben entonar càntics com ho feien els cantors en els temps en què existia el temple, eren les cançons rituals del culte del temple. Ell és el cap de la cinquena acadèmia. Rabí Hasdai, glòria dels savis, és el cap de la sisena acadèmia. Rabí Haggai, el príncep, és el cap de la setena acadèmia. Rabí Esdres, cap que hom anomenen misteri de l'acadèmia, és el cap de la vuitena acadèmia. Rabí Abraham, anomenat Abu Tahir, és el cap de la novena acadèmia. I Rabí Zakai ben Bostani, el príncep, és el cap de la darrera de la desena acadèmia. Se'ls anomena els 10 ociosos, que no fan altre més que estar, no treballen ni tenen més funció que estar al càrrec de les acadèmies, perquè no fan res més que no sigui ocupar-se de les necessitats de la gent. Tots els dies de la setmana imparteixen justícia a tots els jueus del país, llevat del dilluns, quan tots compareixen davant del rabí Samuel, que és el cap de l'acadèmia Gaó. I ell i els 10 ociosos i caps de l'acadèmia administren justícia a tots aquells que s'hi adrecen. Els jueus han tingut tant en territori islàmic com cristià una certa autonomia judicial. Aquí, en territoris cristians, tenien els seus tribunals de justícia previ pagament d'impostos al rei, que era el propietari. El propietari dels jueus era el rei o el bisbe o en aquest cas el jalifa. I ells, a canvi d'aquests diners, se'ls atorgaven uns privilegis per tal d'organitzar els seus tribunals segons more judaico, o sigui, segons el Talmud i segons la Bíblia, segons la Torà, administrar justícia. I hi havia 2 tipus de cases de justícia, de jutjats. El jutjat i els tribunals de delictes i de causes civils, coses patrimonials, i el de les causes penals. Les causes penals ja tenien altra problemàtica perquè ahir podien fins i tot els mateixos jutges decretar i fins i tot provocar que el jutjat, segons la gravetat, caigués dintre de la pena de mort, de la pena de mort que no aplicaven els mateixos jueus, perquè això no ho podien fer, això només ho feia el rei o el jalifa o l'arquebisbe o el papa, perquè al no tindre sobirania no tenien més remei que deixar la pena de mort en mans de l'autoritat cristiana o musulmana. A Barcelona se va donar un cas molt fastidiós d'un jueu que era un malsí. Te recordes d'allò que comentava? Un tio que se n'anava de la llengua i va crear
un clima molt fastidiós dintre de la comunitat. Els rabins de Barcelona un gran rabí de Barcelona a finals del segle XIII va dictaminar que mereixia la pena de mort i el rei és el que va dictar. Els botxins cristians van ser els que van portar a este xicot i al costat mateix de la seva tomba el van desangrar. Va morir per sangries als dos braços. Això tenim documentació en hebreu i documentació en documents llatins i cristians. I sí, de vegades hi havia casos de pena de mort. A Segorb va haver també un cas d'un jueu que el van penjar per alguna malifeta, però sempre eren els cristians els que practicaven aquesta pena de mort. Les altres penes les feien els mateixos jueus, o pena de bandiment, o d'excomunió, o fins i tot cops de verga, i tancar-los en les presons dels propis jueus. Però la pena de mort, això era només privatiu dels cristians o de les autoritats propietàries de la comunitat jueva. I aquí tenien tots estos, els 10 ociosos i el rabí Samuel són els que administraven la justícia civil i criminal. Al capdavant de tots aquests dirigents de les acadèmies i dels tribunals rabínics hi ha Daniel ben Hasdai, anomenat Nostre Senyor l'exilarca de tot Israel. És un personatge importantíssim perquè el judaïsme rabínic se basa en les autoritats dels rabins. I els rabins tenen una espècie d'escalafó i el que manava més de tots resulta que era este que estava en Bagdad i era justament en l'època de Benjamí Tudela, era este Daniel ben Hasdai. Posseeix un llibre de llinatge que el remunta fins a David, fins al rei David. Això també... Els jueus l'anomenen Nostre Senyor, cap de la diàspora, i els ismaelites, en àrab, li diuen Sayyidna ibn Daud, el Nostre Senyor, fill de David. Té una gran autoritat sobre totes les comunitats d'Israel dins els dominis del Senyor príncep dels creients, dels ismaelites, que així ho va ordenar Mahoma als seus descendents i li feu un segell d'autoritat sobre totes les santes comunitats de jueus que viuen sotmeses a la seva llei. Així, ordenar que tot ismaelita o jueu o qualsevulla persona d'una altra nació dins el seu reialme de jurisdicció islàmica del califa, que s'aixequi davant seu per saludar-lo i qualsevol que refusi d'aixecar-se al seu davant rebrà 100 bastonades. Tanto. Cada dijous, quan ell va a retre visita al gran rei, les corten genets gentils i jueus que proclamen per avançat: feu via al Nostre Senyor, fill de David. O sigui, aparteu-vos, deixeu pas. Això és una institució molt oriental. Es diu el Kawàs, el tio que va davant amb una vara obrint camí. El que diríem d'aquí els soldats gastadors, que van obrint camí, aparteu-vos. Això ho he vist en Jerusalem, curiosament, al Consolat General d'Espanya en Jerusalem tenien un Kawàs, tenien un tio que anava fent un personatge, un àrab cristià, molt pobre xic, que anava vestit d'uniforme i portava uns pantalons en unes cintes a la bandera d'Espanya a la dreta i a l'esquerra i portava un bastó, i quan anava el cònsul per els carrerons de Jerusalem anava el tio apartant i pegant bastonades, el mateix que li diuen: Amal Utàric, feu pas al Nostre Senyor ben Daud. Ell munta el seu cavall i va vestit amb robes de seda i brocats, el jueu i amb un gran turbant al cap. I sobre el turbant du un gran mocador blanc, i sobre el mocador hi ha un vel on hi ha escrit el segell de Mahoma. Tanto que jo tinc este privilegi. Ell arriba en presència del rei, li besa la mà i el rei s'aixeca al seu davant. El fa seure en un tron que Mahoma va anar a fer-li en honor seu i tots els reis dels ismaelites que han vingut a veure el rei també s'aixequen al seu davant. L'exilarca seu al seu tron just davant del califa, atès que això va manar a fer Mahoma.
perquè així es complís l'escriptura i diu el sceptre no serà mai pres de Judà, això és de Gènesis 49:10. Agafen un textet del Gènesis i diu el sceptre no serà mai pres de Judà, no mancarà als seus fills el comandament, és que vindrà aquell a qui pertany i a qui els pobles obeiran. A partir d'ahir fan el seu allioli i ho fan encabir dintre d'aquesta cerimònia. L'autoritat de l'exilarca, d'aquest jueu de Bagdad, s'estén sobretot en les comunitats jueves de Sinar, Pèrsia, Khorasan, Saba. Saba és el Iemen, diu aquí. Diyarkalat, el país d'Aram Naharayim, que és Mesopotàmia, els habitants de les muntanyes d'Ararat, del país d'Alània, que és un país envoltat de muntanyes i no hi ha més sortida que les portes de ferro que va fer Alexandre. Això és tot geografia del Caucas. Del país de Sibèria i tot el país dels turcmans fins a les muntanyes del país de Gurgan, els habitants del qual s'anomenen gurgans i s'han establert sobre el riu Gihon, que són els gargasites, que practiquen la religió cristiana. Serien els nestorians, una nota molt ben documentada. Són els cristians nestorians. I fins a les portes de Samarcanda, el país de Tibet i les terres de l'Índia, etc. L'exilarca dona permís a totes aquestes comunitats perquè cadascuna nomeni un rabí i un cantor a la sinagoga que venen a ell per ser investits amb el seu permís i autoritat. I aquests li porten regalies i presents dels extrems de la terra. Posseeix fondes, hortes i vergers a Babilònia. Això és el patrimoni que té, totes les propietats que té l'exilarca este. Així com moltes més propietats heretades dels seus predecessors i no hi ha ningú que pugui desposseir-lo de res. Té certs privilegis forts, el fulano aquest. Cada setmana cobra un tribut de les fondes dels jueus, dels socs, dels mercats, dels mercaders del país, a banda dels que li porten de terres llunyanes. És un home molt ric, savi en Bíblia i Talmud, i cada dia són molts els israelites que mengen a la seva taula. Però quan és escollit exilarca, gasta molts diners pel rei, pels ministres i els lloctinents. El sobrecito, el soborno oportuno per a comprar els vots. El dia en què el rei l'investeix d'autoritat, el fan pujar a la segona carrossa i l'escorten des de la casa del gran rei fins a la seva amb tambors i danses, i així ell el confirma com a cap de l'acadèmia. Aquestes eleccions de l'exilarca són l'origen de l'escissió caraítica, dic bé. Els caraïtes són, encara hi ha una certa comunitat minoritària, però procedeixen d'Iraq, precisament de Bagdad, en unes eleccions a exilarca. Una de les famílies que optaven per el nomenament i per el seu candidat no va sortir, i aleshores se van enfadar i van dir que no volien seguir fent cas ni a l'exilarca, ni als altres rabins, ni a les acadèmies, i que deixaven de banda tots els escrits de la Mishnah i del Talmud, tot el que havien escrit els rabins durant segles. Això no servia, només la Torà, només el Pentateuc i alguns llibres dels profetes i dels escrits. Però tot el que és la literatura rabínica i tots els preceptes rabínics i tot el que és Mishnah en hebreu i Talmud, Gemara en arameu, això tot fora, això no serveix per a res. Què passa? Que se van anclar en només la Bíblia i se van quedar endarrerits i han tingut que redactar altres comentaris i altres textos addicionals per tal de poder viure conforme anaven evolucionant els segles. I els caraïtes i els rabanites sempre han estat en molta mala relació. Tant és així que fins i tot quan la Segona Guerra Mundial hi havia molts caraïtes en Crimea i en Lituània, quan els nazis alemanys van entrar a la Unió Soviètica, els caraïtes van dir als alemanys: nosaltres no som jueus, nosaltres som caraïtes. Això, els altres, a vosaltres no mos toqueu. I sembla que van ser molt traïdors i molts se van escapar perquè van dir que ells no volien saber res del judaïsme rabínic.
clar, els que els nazis agafaven eren els jueus majoritaris. I, en canvi, els caraïtes no van sofrir massa la persecució dels nazis, que també, si haguessin guanyat la guerra els nazis, segur que els haguessin socarrat igualment, però en un primer moment van dir que ells no tenien res a veure amb els jueus. Els jueus són aquells, nosaltres som caraïtes, som d'una altra història, som una altra festa. Actualment, els caraïtes només queden uns 5 o 6.000 en Israel, acollits i protegits per Israel, i uns pocs en Canadà i en Califòrnia, unes petites comunitats que en la diàspora tenen tendència per la gran... la poca economia d'ADN, de matrimonis endogàmics, estan desapareixent. En Israel no, en Israel encara se mantenen. I és l'únic país que encara els suporta i encara els protegeix. Però això va sortir, aquesta secta se va originar precisament per unes eleccions conflictives en el Bagdad que ens descriu aquí Benjamí de Tudela. La ciutat de Bagdad és gran i fa 20 milles de circumferència. És terra de palmeres, hortes i vergers, com no se'n poden trobar d'iguals en tot el país de Sinar. A ella hi fan cap de tots els països amb tota mena de mercaderies. Hi ha homes savis, filòsofs que coneixen totes les ciències i mags que saben fer tota mena d'encanteries. Des d'allà fins a Gazigan, anomenada recent, que això són territoris fora, són topònims bíblics i no saben exactament on són. Hi ha 2 jornades i és una ciutat gran on hi viuen uns... Ja desapareix d'aquí la descripció que fa sobre la gran capital, Bagdad, que, com dic, és un dels punts fonamentals del viatge de Benjamí de Tudela. A partir d'ahir hi ha tota una sèrie d'historietes i de descripcions que semblen més bé coses que li van contar a Benjamí, que no ell va veure amb el seu propi ull. Arriba potser fins al port del golf pèrsic, del golf aràbic, de Bassora, i allí, que és un centre de mariners i de comerç amb Orient, li van comentar moltes històries, li van calentar el cap i ell prenia nota i tot entrava dintre del seu quadernet i s'ho va portar de retorn cap a Occident. El que els manuscrits nos donen una visió una mica més realista i més del to literari, que és l'habitual de Benjamí, és quan parla del riu Nil, ja en terres africanes, en Egipte. Va baixant per el Nil cap al mar i va descrivint com és el riu i com el riu se desborda i com aquests desbordaments són saludables i són beneficiosos per a l'agricultura del país, que és una benedicció perquè allò dona unes grans collites de tota mena de vegetals i de verdures i de fruites i també de peixos, que els egipcis pesquen en les basses que se queden allí inundats, peixos que se mengen i dels quals també obtenen oli, un greix per a fer luminàries. I arriba al Caire. El Caire, la gran ciutat, una gran ciutat dividida en 2 ciutats, una que és el Caire antic, que és el que després els cristians diuen Babilònia, però no és la Babilònia de Bagdad, sinó és la Babilònia dels cristians, dels occidentals del Caire, que és el Caire antic, el Càhira, el Fustat, i després l'Eixample posterior, la gran ciutat dels ismaelites, on també fa una descripció de totes les riqueses de la ciutat i dels jueus cairotes i dels caraïtes cairotes, que ja també hi ha 2 comunitats. Entre els jueus ell detecta, que és molt observador, diu, aquí hi ha 2 comunitats, una que són de jueus que segueixen el ritual de Babilònia, que és el ritual que tenim en Sefarat, que fan la lectura de la Torà, del Pentateuc, que el fan dividit en 52 o 53 setmanes de l'any. Mentre que els que són els de Síria, els de terra Palestina-Síria, estos ho fan en 3 anys.
Ho tenen escandallat en capítols més curts i dura 3 anys la lectura completa en la sinagoga. Cada dissabte se llegeix el que es diu una parashà, un fragmentet. Els iraquín, els de Bagdad, que són els hispànics, en un any. Els altres, els que són de Terra Santa i Damasc, en 3 anys. Continua riu avall, arriba a Rashid, que és Rosetta, la famosa pedra Rosetta de Napoleó, veritat? Rashid, i d'allí passa ni més ni menys que Alexandria, un altre port importantíssim, també té una gran descripció d'Alexandria i entre elles el far, el famós far d'Alexandria. El far d'Alexandria és interessant. Des d'allà, des de Damira, és un poblet del delta, diu: hi ha 2 jornades a Alexandria d'Egipte. És la que fundà Alexandre el Macedoni, que li va donar el seu nom i va edificar-la molt fortificada i d'allò més bonica. Les cases, els palaus i les muralles són molt bellament construïdes. Fora de la ciutat hi ha l'Acadèmia d'Aristòtil, mestre d'Alexandre. Allà hi ha un gran edifici i una columna de marbre entre cadascuna de les cases d'estudi, que són com unes 20, a les quals acudia gent de tot el món per aprendre la saviesa d'Aristòtil, el filòsof. La ciutat està construïda sobre un espai buit per sota, que són les cisternes aquelles, igual que a Constantinoble. Per sota que s'aguanten amb arcs. Alexandre la va construir amb molt d'enginy. Els seus carrers són rectes i amples, com l'Eixample de Barcelona. Des de l'interior fins al punt que un home pot veure des d'ells la distància d'una milla de porta a porta, de la porta de Rashid, de Rosetta, fins a la porta del mar. Allà, Alexandre va construir un moll al port d'Alexandria, un bon vial de terra mar endins, i allà aixecar una gran torre anomenada el Far. I en llengua àrab, Minar al-Iskandaria, la lluernària d'Alexandria. Al capdamunt de la torre hi havia com un mirall de vidre i tots els vaixells que s'hi acostaven des de Grècia o d'algun país d'Occident per lluitar-hi o per perjudicar-la eren vistos des d'una distància de 20 dies reflectits. Això és mentira, però bueno, ell s'hi cuela. Al vidre del mirall, i així podien prevenir-se. Fins que un bon dia, molts dies després de la mort d'Alexandre, arribà una nau del país de Grècia. El nom del mariner era Teodoros, un home grec, coneixedor de molts sabers. En aquells dies els grecs estaven sotmesos al jou dels egipcis. I aquell home, el mariner, dugué al rei d'Egipte un gran tresor, suborn d'or i argent i vestits de seda. Atracà davant el far, que ara així ho feien tots els comerciants, i cada dia ell i els seus servents mariners menjaven amb el guàrdia de la torre del far, fins que es guanyà la seva confiança i cada dia hi entrava i en sortia quan volia al far. Un dia li organitzà un festí i li feu beure molt de vi, a ell i a tots els seus servents, a tots els funcionaris del far, fins que s'adormiren tots, els van emborratxar. Aleshores, el mariner i els seus homes trencaren el vidre i fugiren aquella mateixa nit cap al seu país. I d'aquell dia endavant començaren a arribar els cristians amb vaixells i grans barques i s'empararen de la gran illa anomenada Creta. Entre altres coses, la illa de Creta estava en poder dels cristians i van anar estos, els grecs, dels egipcis, i a partir d'ahí se van emparar de la illa anomenada Creta, així com de Xipre, que fins avui en dia, en l'època de Benjamí, són sota el jou dels grecs i els homes del rei d'Egipte ja no han estat capaços d'enfrontar-s'hi fins al dia d'avui. La Torre del Far és una senyal per als navegants que venen des de tot arreu a Alexandria, que ara és visible de lluny a una distància de 100 milles. I tampoc és veritat, és una exageració. I de nit, el guardià encén una torxa que els mariners veuen cremar de lluny i així s'orienten cap a ella.
I aquí comença una altra vegada els elogis comercials d'Alexandria. És lloc de comerç i mercadeig per a tots els pobles del món, al tanto. I arriben de tots els reials més cristians, de Venècia, Llombardia, Toscana, la Púlia, Amalfi, Sicília i la Calàbria, de Romània, Khazària, Pastinàquia, Hongria, Bulgària, Racúbia, Croàcia, una llista tremenda, Esclavònia, Rússia, Alemanya, Saxònia, Dinamarca, Gurlàvia, Irlanda, Trana, Frísia, Escòcia, Anglaterra, Gal·les, Flandes, Rotterdam, Normandia, França, Poitou, Anjou, Borgonya, Moriana, Provença, Gènova, Pisa, Gascònia, Aragó i Navarra. Fixa't tu. I per la banda occidental dels ismaelites, de l'Àndalus, d'Algarve i Friquia, que és Tunís i Algèria, i el país dels àrabs. I per altra banda venen de l'Índia, Zawila, Habash, que és Etiòpia, Lúbia, el Iemen, Sinar, Grècia, els habitants de la qual anomenen i del turc, de l'interior de l'Àsia central, de Turkmenistan. Allà arriben les mercaderies de la Índia, com tot tipus d'espècies, i els mercaders i cristians les adquireixen. La ciutat és bulliciosa pel comerç i cada nació i poble té el seu propi establiment. Això és curiós perquè després de l'edat mitjana hi havia una espècie de consolats que deien que eren uns magatzems per als italians i els catalans. Hi havia un cònsol català a Alexandria, un cònsol català a Damasc. Tant és així que al monestir eren personatges facultats per als reis de la corona d'Aragó i allí tenien capacitat d'acollir i de protegir els cristians que arribaven a aquells territoris per fer comerç. Un dels cònsols catalans en Damasc va ser el que va pagar i va regalar al monestir de Santa Catalina del Mont Sinai una magnífica Mare de Déu, una Santa Catalina, una Santa Caterina, que jo la vaig veure en Barcelona, que van fer una exposició magnífica sobre Orient, i la van portar des del Monte Sinaí, des del monestir del Monte Sinaí, i estava allí, retaule enorme, magnífic, i està escrit a baix en lletres gòtiques en català qui era el cònsol català que havia pagat i havia fet aquesta ofrena de Damasc, el cònsol català de Damasc, als monjos cristians del monestir de Santa Catalina. La ciutat és bulliciosa i allà, a la riba de la mar, hi ha una sepultura de marbre on hi ha dibuixades tota mena de feres i aus, i al seu interior hi ha un retrat i totes les inscripcions són en escriptura antiga que ja ningú no coneix. Aquesta és una de les primeres informacions que tenim sobre l'escriptura jeroglífica que després, al cap dels anys, el Champollion va poder trobar-li el trellat a través de la pedra roseta. Diuen que suposen que es tracta d'un rei dels temps antics anteriors al diluvi. Aquí la fantasia benjaminiana, veritat. La llargada del sepulcre és de 15 pams i en facis d'ample. Allà a Alexandria hi ha uns 3.000 jueus, també una bona quantitat de jueus. Bé, finalment, des de Damieta, des del port de Damieta, s'embarca possiblement en una nau catalana i tira cap a Occident. I al cap d'un temps arriba a Sicília, a l'illa de Sicília. Aquí hem vist el mur de les lamentacions, això és una de les places de Damasc, això és la famosa zigurat que ell diu que és la Torre de Babel. La Torre de Babel. Sí, pobret. És un dibuixet del Cairo, el famós far d'Alexandria, i arriba a Sicília. Sicília és territori cristià dels normands. Hi ha 20 dies de navegació fins a Messina, que és el principi de Sicília. Està situada al braç del mar anomenat Lipari, que són les illes de Lipari, o Lipari, que estan situades una miqueta més al sud de la illa de Sicília, que la separa de la Calàbria, que és una de les punteres de la bota italiana. Allà hi viuen uns 200 jueus, a Messina. És una terra curulla de tot allò que és bo, d'hortes i vergers.
Allà es concentren la majoria de pelegrins per anar embarcats cap a Terra Santa, cap a Jerusalem, car d'allà és la millor travessa i la més segura per a arribar a Iafo i de Iafo a Jerusalem. Des d'allà fins a la ciutat de Palerm, la gran ciutat, hi ha un trajecte de 2 jornades caminant. Allà hi ha el palau del rei Guillem, Guillem II, fill de Guillem I el dolent, Guillem II el bo, que és fill de Guillem I el roïn, el dolent. Hi viuen uns 1.500 jueus, així com molts cristians i ismaelites. És una terra de fonts i torrents d'aigua, de blat, ordi, hortes i vergers, i no té pairó en tota l'illa de Sicília, ja que és la ciutat jardí del rei que hom anomena Al-Harbina. Al-Harbina és un topònim arabitzant, és l'aguerrida, la forta. Allà hi ha tot un tipus d'arbres fruiters i al seu interior brolla un gran manantial d'aigua, tot envoltat d'un mur. Allà hi ha aixecat una casa anomenada Al-Buhaira. Al-Buhaira és albufera, és una mar menor, una espècie de llac coster d'aigua salada, on hi ha molts tipus de peixos. Les embarcacions del rei estan recobertes d'argent i d'or. Sempre ell fa aquesta fantasia de l'or i la plata i de totes aquestes coses i la seda. I el rei les utilitza per passejar-s'hi amb les seves dames. En aquest jardí també hi ha un gran palau i els seus murs els han construït tots pintats i folrats d'or i argent. I el paviment dels terres és de pedres i marbres cobertes d'or i d'argent i amb tota mena de dissenys. Un edifici com aquest ningú l'ha vist ni en aquest país ni enlloc del món. Aquesta illa que comença a Messina conté totes les coses bones d'aquest món i hom les troba fins a Siracusa, Marsala, Catània, Petràlia i Trapani en un trajecte de 6 jornades per l'illa. A Trapani hom hi troba la pedra del corall, dita en àrab al-marjan. I és veritat, allí en Trapani precisament és on se concentraven sobretot els pescadors de corall catalans, que anaven allí saquejant els bancs de corall en uns ganxos de ferro, i aquest corall després el revenien en brut als mercaders, als corallers jueus marsellesos, que és on es processava i se revenia després per tota Europa com una joia preciosa o semipreciosa, és molt apreciada. A partir d'aquí ja tot el que ens diuen els manuscrits ja és una interpolació burda i mentidera del que és el tram final del viatge prodigiós de Benjamí de Tudela. Aquest viatge, segons els manuscrits, que es nota claríssimament que és un afegitó, és una botifarra literària feta per algun fantasiós, passa a Itàlia una altra vegada, passa per Roma, per Luca, se'n va cap amunt, passa als Alps i entra en l'Europa central, l'Europa germànica, per la vall del Rin, continua passant per tota una sèrie de comunitats germàniques. Totes les comunitats d'Alemanya es troben situades sobre el gran riu Rin, des de la ciutat de Colònia, que és la capital del Reialme, fins a la ciutat de Regensburg, que és Ratisbona. A una distància de 15 jornades del camí a l'extrem d'Alemanya, també en Askenaz. Tot això està més clar que l'aigua, que ja no és de l'ambientació ni literària ni cultural de Benjamí, sinó que hi ha un jueu centroeuropeu que és el que posa ahí la cullerada. Aquestes són les ciutats del país d'Alemanya que tenen comunitats israelites. Metz, Treveris, a la riba del riu Mosel·la, Coblença, Andernach, Bonn, Colònia, Bingen, Münster, Worms i Mostrant. Tot això podem estar segurs que no. I continua explicant aquí coses sobre, així molt alegres, és una interpolació dintre de l'interpolació, una altra interpolació també més fantasiosa, i cal afegir altres ciutats com Estrasburg, Würzburg, Manter, Bamberg, Freising, Regensburg i a l'extrem del Reialme. En aquestes ciutats hi ha israelites erudits i acabalats. D'aquí endavant hi ha el país de Bohèmia. També fals, això no...
dit també Praga, que és el principi del país d'Esclavònia, i fa una barreja toponímica tremenda. Els jueus que hi viuen l'anomenen Canaan, car els seus habitants venen els seus fills i filles als altres pobles. Aquesta és la gent de Rússia, un gran reialme que s'estén des de la porta de Praga fins a la gran ciutat de Kíev, que es troba al darrer extrem del reialme. És un país de muntanyes i boscos, de muntanyes no, de boscos tal vegada sí. I allà s'hi troben erminis i martes gibelines. No hi ha ningú que surti de les portes de casa seva a l'hivern a causa del fred. I hi ha homes que els hi ha caigut la punta del nas per culpa de tant de fred i fins aquí el reialme de Rússia. Tot això és fantasia que li han contat o que un altre escriptor, un altre refactor del manuscrit no sabia com acabar-lo i ho acaba de quedar. I el reialme de França, que és Sarfat, s'estén de la ciutat d'Auxerre fins a París, la gran ciutat, a una distància de 6 jornades de camí, i és del rei Lluís, i se situa sobre el riu Sena. Allà hi ha savis, com no hi ha enlloc més del país que s'ocupen d'estudiar la Torà de dia i de nit. Són complidors dels preceptes i gent hospitalària envers tot aquell que hi fa cap. Són fraternals i amistosos amb tots els seus germans, els jueus. I que Déu beneït sigui, s'apiadi de nosaltres i d'ells, acabat i complet. Ahí s'acaba. En París, el pobre Benjamí de Tudela, i clar, ell no va anar a veure els parcs temàtics, ni la Torre Eiffel, ni el Folies Bergère. Això és una tonteria. Què tenia que fer en París? Ell, normalment, el que se té la sospita, això apareix també en l'enciclopèdia jueva, que diu, això és tot fals. Sembla que embarcat, Benjamí tira cap a en una barqueta, en una embarcació de catalans, tira cap a Occident i arriba a l'illa de Mallorca. De l'illa de Mallorca passaria a les costes valencianes, per les costes valencianes passaria per València, Sagunt, Terol i Saragossa i tornaria a Tudela en l'any 1073, després de almenys 10 o més anys de donar tombs i voltes i passar aventures pel món. En Jerusalem hi ha un carrer, en un barri molt bonic de Jerusalem, de l'Eixample jueu de Jerusalem, que està dedicat a Benjamí de Tudela. Hi ha una placa ceràmica amb l'escut de la ciutat de Tudela i està en lletres llatines, lletres vers, Benjamí de Tudela Street. Benjamín mi Tudela. I la gent ja no diu Benjamín mi Tudela, diu, tu on vius? Diu, mi Tudela. I ja no saben ni què vol dir Tudela, però mi Tudela ja saben que és la calle del carrer Rahov Benjamín mi Tudela. I és un personatge present fins avui en dia en Jerusalem, en la mentalitat dels taxistes i dels veïns del barri, mi Tudela. Però ja ningú sap ni qui és el personatge, alguns, però la majoria de la gent no sap ni qui és el personatge ni per què, ni on està Tudela. A no ser algun curiós que se fixa en la làpida de això què serà? Això, alguna ciutat de l'estranger, però ahir s'acaba tota la història. Benjamí de Tudela, com dic, és un conegut meu des de fa 40 anys o més. Jo li tinc un especial carinyo i afecte perquè per mi és un personatge valent, un personatge arriscat. Diuen, és que és com Marco Polo, no té res que veure en Marco Polo. Sempre que tinc alguna xarleta sobre Benjamí de Tudela, sempre em dic que Marco Polo era un pesetero, un tio espavilat que el que volia era fer negocis. Este no se sap el que busca. I a més, se passa molts anys per ahir per l'estranger. El que sí que és cert que sempre va buscant jueus, sempre va de oca a oca i tiro perquè me toca, sempre va demanant ajut, consells, informació i fa un viatge fantàstic per l'àmbit mediterrani, cristià catòlic, cristià ortodox oriental, cristià en el territori del regne cristià, del regne llatí
dels creuats i per territoris islàmics, tant del Jalifa de Bagdad com dels soldans d'Egipte. Torna després embarcat cap a Sicília i, com dic, de Sicília possiblement, probablement, fa el viatge de retorn cap a les costes nostres, de València o d'Alacant, de Dénia o de Sagunt, i ja tirant cap amunt, cap a l'Aragó, arribaria per Terol, Saragossa, fins que arriba a Tudela. Aquest text dona per a molt, per a moltes conferències i veure aspectes increïbles de la quantitat d'informació curiosa que té el relat d'aquest Benjamí de Tudela. Per això potser ho deixarem per a una altra ocasió. Ara, si volen fer alguna pregunta i ho puc contestar, estic a la seva disposició. Moltes gràcies. Bé, si no n'hi ha cap pregunta, el que queda clar és que en aquella època no n'hi havia programa de callejeros viajeros, Benjamín de Tudela no tenia Facebook ni Instagram, però en els llibres dels seus viatges i amb la conferència de Ramon es poden fer una idea del seu viatge i els llocs que va visitar. Gràcies, Ramon, gràcies, Tonico, i gràcies a tots vostès per acompanyar-nos en aquest viatge. Moltes gràcies. Gràcies.